Cabrils, província de Barcelona, comarca Maresme, població 7.432 habitants. Destacat. Entre els cims de Cirers, Montcabrer i Sant Mateu, Cabrils conserva l'encant d'una vila rural d'origen agrícola envoltada d'abundants boscos de pins i alzines, terra fèrtil per als bolets. El màxim exponent del patrimoni forestal d'aquesta vila, avui convertida en destinació residencial, n'és l'Arborètum de Catalunya, un espai de més de 30.000 metres quadrats on es poden veure totes les espècies arbòries de Catalunya. Un lloc de visita ideal per a les escoles i els amants de la natura. Festa Major, meitat d'agost.